Vamos. Només encara passa tu. El matí de Catalunya Ràdio. Esteu escoltant de Catalunya Ràdio. Esteu escoltant el matí de Catalunya No, Ràdio. sortiu. Trieu la cançó. Dos quarts i mig. Ara vas a favor dels russos, Àngela. Hola? Arroba Oriol Jara. Algú... Algú podria fer cas? Sí. Ni que fos la Merkel? Molt bé. Dos quarts i mig d'una. Com que hi ha la Mònica. Ets la Oriol, Merkel? no, ja es nota, Vaya ja. substitutes, Un poco de disciplina. Oriol Jara, bon dia. Posi l'ampolla aquí. Hola. Què tal? Perdó. perdó. Però què és això? Aquesta puça què? He dit bon dia i no em contestes, parles amb el Pau. Escolta, Marta, jo Massa si vols gent et puc fer en més aquest cas, però llavors ja m'hauria de casar amb tu. No, casar-te, ara no em vinguis per casar-me. Perdoneu, Ara no un em va tema. bé. Això pot anar ràpid avui perquè tinc el tíquet molt justet de la zona blava. Sí, a més, allò, amb exigències. No? Justet perquè no tenia més monedes. Ja, doncs té. Vols una moneda? Té. Ai, sí, 20 gràcies. cèntims, en tens prou? Sí, i tant. 20. I tant. Molt bé. Jo, si vols, ja t'ho donaré jo, que ho trauré del cepillo de l'església. No, tampoc La Merkel, que s'estiri la Merkel, home. Bé, no sé si ho sabeu. Ai, sí, Jo, ni 5 de calaix! ni 5 de calaix. Voleu deixar parlar el Jara? Gràcies. Que li posaran multa. Que ens venies a dir alguna cosa? No, perquè vinc a parlar de música i per això el llac. Esclar que sí. Però El tema no sé és si que- parlaràs del llac, no? No. Vaig a fer una... Bueno, una mica sí. Vaig a fer un... Jo faig una secció aquí. No cal que t'expliquis, que T'ho portem explico a uns tu, mesos. ja ho No, saps. sí, jo ja ho Vale. sé, ja. Perquè tu, encara que no estiguis aquí, a No vegades sóc tens la el nova, programa. no. Sí, també, Vale. estem a dalt, eh? Bé, Però no, ja l'explico jo, la secció. No, no L'Oriol cal, va a no les cal. botigues i les coses aquestes. Sí, fa unes i falques faig i unes coses. una falca per botigues molt petites que no tinguin possibles. Faig una falca Sí, no, tot això m'ho sé. setmanal. Bé, I els oients també. doncs aquesta setmana he anat a una botiga que jo desconeixia tan sols que existien o que Ah, se sí? n'obrien noves, que és una botiga de discos. Que et pensaves que havien desaparegut? Bueno, jo Doncs no... Hi ha gent que encara hi va, eh? Ai, calla. Jo els conec. I jo no sabia... En conec algun que hi va. Sí? Sí. Això és una botiga nova que es va obrir, que es diu Ultralocal. Ultra. Ah, que bien, ultra. I vaig anar-hi, però clar, jo desconeixia, seriosament desconeixia el concepte de botiga de discos. No, Seriosament. em va costar Ja. acabar d'entendre què passava allà. Què hi ha dins? Sí. Què veneu aquí? Bàsicament discos. Però discs, o sigui, gravables. No, CDR, no? CDs però com CDs? CDs d'aquests de posar reproductor, escoltar música i tal. Dels que ja van gravats, saps? Hi ha grups de música, fan discos. Vale, ja entenc. Vosaltres sou una botiga, no?, que veneu discs verges. No, ja estan gravats. Costa, eh? O sigui, Però llavors per què serveixen? Per escoltar. Hi ha gent que escolta discos. Ah, vale. Una botiga de discos, diguéssim. Que veneu discos de menjar gravables. Vull dir, discos, sí, normals. El millor de tot és que es va Costa, rendir. Va Hi ha un costar. punt, Veieu com el sistema educatiu espanyol no té solució? No té hi ha un solució. punt on ell diu, sí, discos normals, deixa'm estar, sisplau. Perdona un perquè- moment, Oriol. Trobo una vergonya que s'estigui fent aquesta secció a la ràdio, Marta. Sí, per què? Bueno, perquè el sector aquest de la botiga acabaran amb la pirateria Sí, i amb, això és i amb les veritat. descargues d'internet. Això és veritat. Que et queixes Jo, d'això, si no no? et fa res, m'aixeco i me'n vaig. Endavant, ja pots marxar. Mira, Apa, just tenia un tros de la peça que anava d'això i m'ho has trepitjat. No, que és broma. Ho vaig descartar perquè em semblava que no feia gràcia. Bé, dit això, no sé si ho sabeu, però les botigues de discos... un fill de... No. Les botigues... M'ha sortit així. Sí, de Les dins. botigues de discos no són un èxit ara mateix. No? No. I jo vaig arribar i vaig veure que estava... Per primer cop vaig arribar a una botiga que estava buida de gent. I vaig pensar, mira quin detall, no? Que me l'ha buidat perquè Per fem la tu. secció. Abans de res, gràcies per haver buidat la botiga de clients i això per poder fer la secció tranquils. Bueno, no hi havia ningú, tampoc. Ah, que no l'has buidat tu? No, ja està. Venia així, ja. Venia buida. Perquè no... Res, vull A dir... aquesta hora no... No, ara no. Ara vols dir aquest any. En aquest moment. Bé, no sé Oi, si... sí, No, quina hora era? que gració, això. Era la tarda, Això sí que l'hora fa gràcia. millor. Ah, sí? Devien ser les 5 o així. Ha, ha, mira No, com no. va més ric, que gració, això, no? Això Però que no havies t'agrada, marxat. Ah, megabyte. Bé, no sé si... Jo el que faig és fer una falca a les botigues i és important a les falques que hi hagi sentit de l'humor. Que hi hagi acudits. Sí, que Perquè facin la gràcia. falca queda com més divertida. La gent, oi, aniré a comprar aquí perquè m'ha fet riure, no? Coses estranyes. Sí. Bé,
doncs li vaig intentar demostrar el que era un acudit. Ja veureu que jo el sentit de l'humor el tinc com a dins, a punt d'explotar sempre. Em surt l'acudit de manera natural. He vist una cosa que em sembla fantàstica, que és que veneu discos de vinil, també. Sí, discos de vinil. I això com funciona? Això ho poses en... Bueno, hi ha una cosa que es diu tocadiscos i bàsicament ho poses allà i ho poses una agulla a sobre i ho escoltes. Ara estic passant el dit. Sí, però... A veure... No, sóc jo. És mentida. No estava llegint això. No era aquest disc. Bé, li vaig explicar perquè no pensés, ostres, Aquest diu... saps? Té poder o alguna en el dit, com una olla, que ho puedes notar. Bé, el tema és que totes les falques que he fet fins ara tenen música, és molt important la música, i clar, estem Una botiga de música. a un temple, no?, de la música, a un lloc on saben molt de música, i vaig dir, mira, aquest nano, aquest senyor, el propietari, com que és expert en música, doncs que ell mateix triï la música i ja doncs, la gravem allà i fem la música de la falca. Tu quina és la teva... una cançó que t'agradi molt? Hòstia, una cançó que m'agrada més, pues... jo què sé, Un sueño terrible de El último vecino, per exemple. La podem posar? Sí. Vale. Espera, aquí hi ha un problema que, com que és música i hi ha molts drets, és que no sé com funciona això. A mi, jo tinc molta por d'aquestes coses. En comptes de posar-la, la fas tu una mica així, amb la veu, i ja... Vale, sí. Va, canta. Hoy he tenido un sueño terrible, los dos me rodeaban. Taran, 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 taran. T'agrada aquesta? Sí. Al final sí que la podíem escoltar. Sí. Era broma! Un segon retrueca, no? Era broma, també. Era broma, també. Escolta, Un sueño terrible és l'últim disc de Serrat. Ah, no, perdó, és l'eslògan amb el que es presentava. Bé, la música, no sé si també ho sabeu, però hi ha com molts grups, i hi ha molta gent molt repel·lent que sap tots, com... Sueño Morfeo! Com el Pau, no? Vetusta Morla! Mira, aquests venen a Vilanova. Ah, veus? Els últims vecinos aquests. I jo El Mago de O! vaig posar-me les piles molt fort perquè ell veiés que jo no era un mindundi, o que era un mindundi que sabia de música, de grups indis, que es diuen, no d'Amèrica. Bollywood. No, d'aquests no. Indis com independents, que van al seu rotllo, saps? I vaig documentar-me. Soc un discòfil. I jo tinc molt de coneixement de grups de... M'agraden molt, per exemple, Sidonie. Tu t'agraden? Sí. Sidonie, Tulsa... M'agrada, té un rotllo, saps? Aquest rotllo de... Sí, és una cosa... Com... Sí, així, però no és així, no? Sembla que va així. Sembla... Per després... Senyor Chinarro. Hòstia. Aquí he estat fiqui, perquè això mola molt. M'agrada molt. Política de privacitat, m'agrada. Jo crec que això... O acerca de Wikipedia, també. Crec que potser no estem parlant ja de grup. Bueno, perquè és que això, aquesta llista me l'he copiat de Wikipedia i no he distingit. No has distingit. Perquè Cerca de Wikipedia. És veritat que és complicat. Hi ha noms que... Hi ha de tot, clar. Qualsevol nom podria existir. Però una cosa pot ser un nom d'un grup. Donde esté Antonio Machín, mira qué fácil. Espera. Antonio Machín. Nombre, Antonio. Apellido, Machín. Ja està. Això estic d'acord amb Franco, en això. De grups, una cosa que jo... A ver si te van a llamar facha ahora. De grups n'hi ha molts. De què? De grups. De música? Sí. Doncs, no sé, 20? Alemanya, igual no tant. 20.000. Però Perquè Wagner, Beethoven, Mozart, això ja fa temps. Ja està. Això ja és antic. No és indi, no és indi. S'han fet més coses des d'ells? Sí. Jo crec que Mozart era indi en la seva època. Sí, clar. Natiu americà, diu, vale? Bé, el tema és que ara anem a la Falca, ara sí. Ara, és el ja sé que tots estàveu esperant patint aquest per la zona blava. Hi ha música o canteu? Però encara arribes o no? Hi ha música. T'han posat Hi la ha multa música ja. com de Matrix. Ara veureu per què. Perquè el tema dels discos, clar, té un arxienemic. Arxienemic. Com el Joker de Batman i tal. Doncs l'enemic és internet. L'internet. La pirateria. La pirateria. Que a internet hi ha molta gent que fa... que es baixa la música i no paga royalties. Bé, llavors vaig fer una falca conceptual sobre la idea... No sé si marxar i tornar després. No.
Ja veureu que el propietari té presència mínima, però bueno, perquè va quedar així. I és una falca conceptual sobre que hem d'ajudar a les botigues de discos a vendre discos i no anar sempre allà a internet a treure coses d'origen dubtós. Aquesta és la primera i única falca d'ultralocal a la ràdio nacional i més esportiva de Catalunya. Vaig entrar a internet a baixar-me música gratis. Vine, vine, t'espera un món ple de tetes gratis i culs gratis i música bastant dolenta. Qui ets tu? Jo sóc internet i et dono tot el que vols sense pagar res a canvi. Entra dins meu, però no en plan sexe, saps? Vull dir que et connectis a mi. Però pensava que internet era bo i ens ajudava. Això és el que us hem fet creure amb els nostres PowerPoints i la música gratis i els vídeos de gatets. Però tot era un pla per dominar el món. Internet vol dominar el món? Sí! Quan dominem el món, tots haureu de despullar-vos i fer música de franc. Ric amb Jota, que no és normatiu. No he entès aquesta falca, però m'ha quedat una cosa clara. Internet és dolenta i et destruiré. Mor internet, mor. Controlar el suprimir, controlar el suprimir. Controlar el suprimir, controlar el suprimir. Si desaparec, els músics tornaran a ser feliços. No deixis que internet domini el món. Fes com jo i compra discos. Aquest internet l'he vist una miqueta sobreactuat. Sí, semblaven els pastorets. Si la gent hagués comprat discos, no hagués passat lo de Terminator i tot allò. Matrix. No et va fer fora La democràcia. de la botiga, no? Et van fer fora de la botiga? Sí, però amb aquest entusiasme que tenia ell destruint internet, heu sentit que es mor internet, que tampoc li donava com molta força. No? Bé, doncs fora de la botiga. És que igual ell estava pensant, pues jo les pel·lis sí que me les baixo gratis. Bé, era una mica conceptual. No, ens ha quedat clar. A mi em preocupa si t'han posat multa. Molt abstracte. No, he acabat perfecte. A més, la Guàrdia Urbana de Barcelona no és de multar. No són de multar. Són la gent que et deixa fer una Pues mica el venga, que chaval, achantándote. Doncs Si has de criticar internet, ja pots fotre el camp. més a veure. Oriol Jara, gràcies. A vosaltres. Adéu. El matí de Catalunya Ràdio.